nucli urbà situat en el tossal que corona el castell, la vila de Biar és una de les més belles i amb més pòsit històric que podem trobar en ruta per la comunitat. La inconfusible silueta de la fortalesa és el reclam més característic del seu considerable patrimoni. El de Biar, igual que ocorre amb tots els castells de la vall del Vinalopó, deu la seva existència al joc de poder entorn d'esta zona de frontera tan cobejada en temps històrics. Des de la seva conquista definitiva, duta a terme per Jaume I en 1245, la rellevància estratègica de Biar es veuria ratificada per la seva condició de cap de pont des de la qual el rei conqueridor pacificaria la sublevació dels mudèjars murcians. A més, hi havia el compromís de Pere IV, el cerimoniós, de no segregar mai vila i castell dels dominis de la corona. Ben conservat gràcies a les nombroses rehabilitacions fetes, el castell de Biar presenta un doble recinte murallat d'època cristiana. El recinte està reforçat i guarnit per torres semicirculars de maçoneria, 4 en la muralla exterior i 3 en la interior. Estes torres emmarquen i realcen la peça principal. La torre saloquia de factura musulmana que s'eleva airosa fins a quasi 20 metres d'alçària. Amb tot, l'actiu principal de la torre, construïda al final del segle XII o principi del XIII, es troba en l'interior. La segona planta posseeix una coberta voltada a base d'arcs entrecreuats que està considerada com la més antiga de les que es conserven a Espanya d'estil almohade. Per esta raó, el castell va ser declarat Monument Històric Nacional en 1931. Biar, clau del regne i sentinella de la frontera, bé mereix una passejada sense presses. Ací és possible disfrutar d'altres reclams patrimonials i culturals com la portada de l'església parroquial de l'Assumpció, joia del Renaixement valencià, el palau que acull el consistori municipal, la Casa de Cultura, antic convent dels caputxins del segle XVIII, l'aqüeducte del segle XVII, o el Museu Etnogràfic, finalment el Rosari d'Ermites, presidides per la dedicada a la patrona, la Mare de Déu de Gràcia, asseguren el complet aprofitament de la visita a esta bella població.